Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. La pluja refrescarà l'aixafogor dels últims dies. Aquest dimarts podrien produir-se precipitacions febles al matí a València i Alacant i a la vesprada en zones de l'interior de València i Castelló. El vent serà variable fluix, tendint a est i sud-est. Respecte a les temperatures, les mínimes apenes variaran i oscilaran entre els 14 graus de Morella i els 23 graus de València. Les màximes registraran un lleuger descens, situant-se entre els 28 graus d'Alacant o Gandia i els 33 graus d'Ontinyent. Dimecres es preveuen pocs canvis, però al final de la setmana podrien tornar a pujar les temperatures. El nivell de preemergència per risc d'incendis forestals per a dimarts és alt a tota la Comunitat Valenciana. Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro.